El Batec, el podcast comunitari de Marianao. Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Soc en Xavi i és un plaer fer d'altaveu del que es diu i es sent al barri. En cada episodi obrirem el micròfon a veïns i veïnes per posar veu a allò que ens preocupa, ens mou i ens connecta amb la comunitat. Al Batec tindrem l'oportunitat de conèixer les veus de persones del barri i comptarem amb expertes que ens donaran eines per entendre millor les realitats que vivim dia a dia. Perquè construir comunitat també és fer-se escoltar. En aquest episodi abordarem el benestar físic i emocional com a clau per una millor qualitat de vida. Què és el que es fa sentir bé? El barri es construeix amb històries i al Batec volem donar-les a conèixer. Així que, comencem a bategar. Estàs escoltant Ràdio La Bastida. Avui ens acompanyen l'Eulàlia Ramos i la Tina García, veïnes del barri per xerrar i compartir les seves experiències. Què tal? Bé. Sí? Què tal? Començo llançant una pregunta per obrir. Què és el que us fa sentir bé en el teu dia a dia i hi ha alguna cosa que facis sovint que et fa sentir millor amb tu mateixa? Per exemple? Se me ha olvidado todo. Estoy trabajando en un proyecto con Fundación Marianao en Hort de Campinyol y lo que me hace ahora mismo, me estabiliza o me hace estar más unido al barrio es el proyecto de Hort de Campinyol. Y hay unas parcelitas que se pueden trabajar comunitariamente por entidades o individualmente según las condiciones necesarias de cada persona, ¿no? Este proyecto pues me hace estar viendo cómo crecen las plantas y viendo un poco, estando dentro de una población, estar a la vez en una zona verde en minutos, y ver cómo los hortelanos que nos llamamos, con pequeñas trozos de tierra, nos compartimos ratos de siembra, de riego y de lo que se nos va presentando y quitamos hierba, esas cosas que se hacen en los campos. Que guai, que guai. No, i participar d'aquesta comunitat que entenc que es forma al Hort de Campinyol, què et fa sentir? O sea, tu, a nivell personal, què és el que creus que t'aporta? A mí ver crecer las plantas a mí me gusta mucho. A ver, es una cosa que la llevo conmigo, ¿no? Y el hecho de estar en un entorno que todos vamos sembrando y un entorno verde, pues me hace sentir bien, me enriquece. Que guai. Tina, què tal? En el teu cas, digues o explica'm una miqueta, en el teu dia a dia, què és el que a tu et fa bé, que et fa sentir bé a tu mateixa? A mi mateixa, sortir, veure la gent i anar a fer ioga i parlar, vull dir, fer activitats que n'hi ha... Aquesta xarxa social també, no? Sí, de tindre... persones al teu voltant. Sí, de poder comunicar i de poder establir una seguretat i anar fent. Molt bé. En el teu cas, participes en alguna entitat, alguna associació del barri? Sí. En quina? Participo amb el... Sí. En aquesta dita associació? De dita associació, sí. Molt bé. I m'agrada molt perquè t'ajuden molt i treus moltes coses que tens a dintre i m'agrada, vull dir que... Que guai. Que és comunicar i fer. Vale. En el teu cas, creus que t'ha aportat alguna cosa? O no només a tu, sinó a les persones que coneixes que participen d'aquesta iniciativa, que és dita associació, què creus que li aporta com a persones individuals? Bastant, estar comunicats i estar ben, o sigui, estar... També connectats, no? Connectats en tot. Sí, l'únic que falta una mica més de comunicació en poder fer coses i comunicar a la gent
que hi ha molts puestos on podes anar, molts casals, aquí la Com que Fundació falta Marianao. que la gent del barri li arribi, no? Sí, li arribi la informació. Vale. Eulàlia, tu penses el mateix? Sí, yo creo que sí. Yo he conegut Fundación Marianao a través de los huertos y bueno, una vez dentro conocía el barrio anteriormente, de vivir en él, claro. Y bueno, sí, debería llevar un poquito mejor la información de lo que hay aquí en el barrio, sí. Yo creo que hay un sector quizá que no le llega, no sé por qué, ¿no? Clar, perquè podríem dir que sí que hi ha una oferta, o sigui, penseu que sí que hi ha una oferta de serveis com per part de les entitats, de les administracions, gran, Sí. però que no arriba, no? Sí, sí que hi ha ofertes, però que no arriba a la gent. Vull dir, perquè s'ha de comunicar més i comunicar-lo millor, més ampli, perquè la gent ho pugui entendre més, que és el que falta a part d'això. Vale. En aquest cas, de les iniciatives que creieu que hi ha al barri, com els Horts o Dit Associació, quines creieu que són les que més destaquen, que poden destacar més dintre del barri, els que més reconeixeu, a part dels que participeu, com poden ser les festes de barri, o què és el que creieu vosaltres que més destaca? Bueno, les festes de barri en aquest moment és el que més destaca, però també l'important és estar el dia a dia i continuar. Vull dir, de poder tindre classes, o sigui, cultura, a fer moltes coses que la gent no sap que estan i que se necessitaria per poder fer-ho, per fer servei. Sí, también hay una cosa que tiene este barrio, quizás por lo céntrico que es, tiene mucha formación online, presencial. Y bueno, a veces no se aprovecha quizás por ignorancia de no saber que está ahí. Y, bueno, hay formación aquí. Sí, que hi ha una part com d'oferta formativa molt gran, no? Igual que en altres casos hi ha ofertes d'oci, però que potser no sabem per què no arriben a la ciutadania, no? Per poder participar-hi. Llavors, si vosaltres podeu demanar alguna cosa, no? A part d'aquesta part de... Podeu demanar alguna cosa que no està passant a Marianao, què seria aquesta cosa? El que vulgueu. Eulàlia, tens respostes? Sí. Endavant, clar. És casa vostra. Bueno, yo siempre estoy con el Ver. Hi ha un projecte a Sant Boi Ver, que estic en contacte amb ells, i s'està treballant, però encara diré... Ai, estic parlant català. Com vulguis, però l'ha canviat també, Bueno, lo que intento decir es que hay un proyecto ya hecho y de hecho se está trabajando en él. Coge todo Sant Boi. Y bueno, yo las zonas que veo quizá peor, ¿no? Bueno, tampoco peor, simplemente que sean un poco las calles antiguas, son un poquito más estrechas y las aceras un poquito estrechas. No sé, les daría un poco paso peatonal, porque tenemos calles suficientes como para que el tráfico sea fluido. Hay calles que se pueden hacer peatonales, hacerlas verdes, no sé. Yo creo que Marianao tiene mucho que dar todavía a nivell de zones. Interessant també, no? Aquesta proposta de pintar de color verd una altra vegada al barri, no? Perquè naturalment ho seria, no? Com tornar a de construir aquest barri i fer-lo amb zones més verdes, no? I més passejables, no? Un barri més familiar, no? Que ja ho és, pensem, no? Jo crec que té aquesta part molt gran, però que evidentment podem fer una aposta molt més gran per aquesta banda, no? Molt bé, molt bé. I ara us poso un supòsit, no? Si arribés una persona totalment nova a Tarrés, de sobte a Marianao, què li recomanaríeu? Què hauria de fer aquesta persona que acaba d'aterrar al barri de Marianao? Pues jo li recomanaria que fossi als casals, que fessin activitats, que caminin, perquè és molt maco. Tenim la muntanyeta, tenim Sant Ramon, tenim moltes coses i comunicació, que és el que més falta, de poder estar inclús, fer algun local o alguna cosa en què poguessin parlar la gent, de que puguin estar junts, conèixer, vull dir, comunicar molt. Molt bé. En el teu cas, Eulàlia? No ho sé, jo crec que primer és acercar-se a veure el que hi ha,
pasejant pot veure, ¿no? Centres com Olivera o Fundació Marianao, Casal de Marianao, hi ha molts de llocs que simplement acercant-se a ell ja podrien començar a conèixer una mica el barri. Jo crec que... Perquè, tornant a aquesta conversació que estem tenint sobretot de l'oferta, per tal de donar resposta a tota aquesta part emocional i física, creieu que seria igual si aquesta persona, depenent de l'edat que tingui aquesta persona que arribi nova a Marianao, com que creieu que hi ha oferta per diferents edats, per exemple, o alguna cosa així? Jo crec que sí. Jo també, Jo veig els joves, o sigui, la gent gran, mitjana edat. Que està molt diversificat, eh? Està molt dir, sí, molt. Té vida, Marianao. Sí, té molta vida. Aquest missatge és molt bo, o sigui, realment que és un barri viu i realment és familiar, però a vegades té diferència d'edats. I té adaptació, d'alguna manera, per joves, per grans, no? Sí. Ara justament pensava, pensant en això de la gent gran, ara de sobte el juliol comença l'estiu actiu, que després recomanarem una miqueta, també direm com la gent es pot apuntar i com pot inscriure i participar-hi. Però si heu participat alguna de vosaltres, tu, Tina, crec que sí que has participat a l'estiu actiu. Què tal aquesta experiència? Perquè és algú innovador al barri de Marianao. Com ho has viscut? Molt bona i presencial, vull dir que molt bé, perquè hi ha molta activitat i coneixes gent, parles, vull dir, i els comunicadors ho fan molt bé, o sigui, estupenda. La veritat que val la pena d'assistir. Són els matins i val la pena. Això t'anava a preguntar, o sigui, justament, perquè potser jo més o menys ho conec, però els nostres telespectadors potser no tant. L'estiu actiu, en què consisteix realment? Per tu, què és l'estiu actiu? Fer activitats, o sigui, escriure, pensar, vull dir, et fan una mica de tot ball, vull dir que molt bé, vull dir, cantar, vull dir, fas bastantes coses, jocs, i t'activa el cap, la ment, t'activa molt també. A mi m'agrada molt perquè jo he viscut com col·lateralment a l'estiu actiu, i independentment de les activitats que s'omplen cada any, i jo crec que en aquesta edició de nou les inscripcions s'estan emplenant, em sembla molt interessant que no només les persones que hi participen van a fer una activitat concreta, sinó que hi ha una part de connexió molt gran. O sigui, la gent es coneix entre ella i a vegades al final fan com petites festes, petites trobades, no? Com són aquestes trobades, això? Per què creus que passa? O sigui, per què passa aquí i no passa a un altre lloc, no? Bueno, perquè es fa comunicació, se fa estimar, vull dir, rius molt i és molt agradable estar-hi. Llavors això també te fa que comuniquis més. I bueno, que està molt bé, la veritat que m'encanta. Estic molt contenta amb això. Que guai. Tu coneixies, Eulàlio, l'experiència de l'estiu actiu? Bueno, no la coneix encara, que no l'ha provat. El treball m'ha tingut ocupat i no he pogut. Però, bueno, me quedo con lo que ha dit ella. Ho has de provar, Eulàlio, llavors ja tens la invitació feta. No sé si pondré del temps, però encara no puc. Però, bueno, va bé que estigui ahí i que potser alguna vegada... Sí, total. Jo crec que provar-ho i conèixer... Com el que dèiem abans, potser no t'ha arribat la informació tan propera, ara t'ha arribat, no? Ara sí que pots anar a provar-ho si en algun moment tens ganes, no? Però creus que hi ha una connexió, no?, amb un espai com l'estiu actiu, amb un espai com el del Sort de Campinyol? Aquesta experiència que dèiem abans, no?, que dèiem amb la Tina de... No només és anar a fer, en el vostre cas, cultivar, sinó aquesta part comunitària de trobar-vos, de connectar amb altres persones que li agraden les mateixes coses que tu. Creus que hi ha paral·lelismes? Jo crec que sí. Al final, a Campinyol ens fan curset a l'estiu que, bueno, estan molt bé. Pot participar qualsevol persona i, bueno, esta setmana també és d'estiu, no? Clar. Hi ha bon temps, per tant, es pot fer a l'aire lliure i, bueno, se pot compaginar, podria compaginar una cosa con l'altra perfectament. Que guai, que guai. Pues res, només donar-los les gràcies per compartir aquest espai, la vostra visió, les vostres vivències, el vostre coneixement i res més. M'acomiado i seguim amb Aulotec.
Moltíssimes gràcies. És un Muchísimas plaer. gracias. Bueno, doncs ara ens acompanyen la Elena Alonso i la Iris Sevillano, que ens donaran una visió més experta sobre tot tot aquest tema que estem parlant. Què tal? Com esteu? Molt bé. Bueno, començarem una miqueta parlant del que s'ha tractat avui. Què us sembla les experiències que ens han donat la Tina i l'Eulalio? Què us ha fet sentir? A mi m'agrada molt escoltar-los i a més crec que han coincidit en diverses coses, no? El fet, això, l'Eulalio comentava, no? El compartir estones, no? M'ajudo, l'altre m'ajuda, la Tina també ha comentat, no? El estar amb altra gent, compartir l'espai, no? Comunicar, parlar, estar actiu, no? Perquè al final quan estic amb gent parlo, o sigui, penso en altres coses també. També l'Eulalio ha comentat el fet dels espais verds, no? Realment han sortit moltes coses que pensava, ostres, no? Potser no ens n'adonem, però en el dia a dia busquem, no? Una mica el que ens fa sentir bé. Sí, també una mica que comentaven ells i elles. Al final, la comunitat, quan troben un espai per compartir, és quan és ric de veritat, perquè la Tina comentava tota l'estona com que necessitem comunicar, necessitem parlar, és un espai de trobada, és un espai de diàleg, és un espai de compartir. Doncs tots aquests espais són els que fan rics al final al barri. Que interessant. És que justament jo crec que és una línia de pensament que és el que ens ha fet reflexionar aquesta conversa, que és tenim una petita excusa, per dir-ho d'una manera, no? Que evidentment té un benefici, però després hi ha un benefici extra o un valor afegit que està darrere, que potser no és tan fàcil de veure, però que ja és, que ve d'aquesta connexió i té molt a veure amb la comunitat. Amb això, primer, ens hem ficat ja a parlar de la conversació prèvia, però qui sou? Iris, explica'ns una miqueta. Soc la Iris, soc treballadora social i formo part de l'equip de Dita Associació, que comentava la Tina, i soc coordinadora de projectes socials dintre de Sant Boi i concretament a Marianao, que és on tenim la seu al Casal de Barri. Molt bé. Elena, què tal? Jo soc l'Helena, psicòloga, i treballo com a referent de benestar emocional comunitari al CAP Montclar. Molt bé. Doncs fiquem, no? Seguim parlant de tot això. Abans, tant a l'Eulalio com a la Tina li he preguntat què us fa sentir bé, no? Què us fa sentir bé? Aquesta pregunta, a vegades, jo crec que des de la nostra realitat costa, no?, de fer. Què sentiu quan vosaltres feu aquesta pregunta a les persones que ateneu o que compartiu espais? Aquesta pregunta és complicada perquè moltes persones que s'adrecen a les entitats o a fer activitats o al CAP segurament venen sense saber ben bé quina és la seva necessitat o com es troben, no? Jo, per exemple, dinamitzo un grup de dones on participa la Tina, que per això ho comentava, i és molt, molt, molt complex que elles detectin sobre elles mateixes, fer aquesta introspecció i dir realment què necessito, què em fa bé, on està el meu benestar, no? Coincideixo totalment amb el que diu la Iris. De fet, és una pregunta que jo sempre faig, no? als grups també que fem al CAP, no? Quan estic en contacte amb els pacients, sempre pregunto, no? Què t'agrada, què et fa sentir bé, no? Què t'apropa al benestar? I em sorprèn la quantitat de gent que no sap contestar aquesta pregunta. Totalment, sí. Hi ha aquesta part, no? Com comentava la Iris, de reflexió, introspecció, no? De dir, potser no m'he parat prou a pensar què m'agrada, què em fa sentir bé. També suposo que hi ha un punt, no? Que anem tots de boli, no? I anem molt amb el que toca, les obligacions, i a vegades el parar i pensar què és el que realment necessito, què faig perquè ho vull fer, no? Què connecta més amb l'oci, aquesta part ens la perdem una mica. Llavors crec que és molt interessant parar i pensar, no? Perquè a vegades potser estem posant l'esforç en una activitat o en una cosa que no és el que necessito ara mateix, no? Llavors, si faig aquest exercici previ, doncs la meva energia estarà molt més ben dirigida. Totalment, sí, o sigui, pensem igual. Iris, no sé si també ho penses així. No, sí, estic totalment d'acord amb ella. A part que la majoria de... Bueno, també amb el que comentava la Tina, la majoria de persones que s'adrecen per voluntat pròpia a les activitats o al barri, costa molt després, en el tema de la difusió, vull dir, les que s'apropen ja hi ha un interès i, per tant, és molt més fàcil treballar.
Clar. El problema és quan es fa extens. Per això les activitats com l'estiu actiu que comentaves o tot això és com superric perquè ho fas ampli. Activa't a l'estiu, perdó. Activa't a l'estiu, exacte. Perdó, m'he colat. Sí, jo crec que i també treballar envers el vincle, no? Sí, Vosaltres, correcte. al final, en el teu cas, doncs, està instaurada al Camp Montclar, no? I també molt arrelada al barri, des de dita associació, crec que aquest vincle tan proper i aquest arrelament us facilita molt aquest treball, no? Moltes vegades de fer-ho des d'un coneixement de la persona més integral, no? Vale, també preguntar-vos quins espais o activitats al barri creieu que ajuden com més prominentment a la participació inclusiva i a la millora del benestar físic i emocional dels veïns i veïnes de Marianao. Jo aquí ho tinc molt clar, que és tot el tema de participació comunitària. O sigui, des de, per exemple, nosaltres ens hem trobat moltes vegades al procés comunitari de Marianao i crec que totes les activitats o esdeveniments que sorgeixen des d'aquesta plataforma on compartim un munt de gent del barri, professionals, no professionals, veïns, veïnes, és quan al final tothom es troba i tothom se sent part del barri. I crec que és molt important, no?, generar aquests espais on ens trobem també, perquè és on es veuen realment les necessitats, no? I què necessita la gent, què busca la gent i quan intentem donar resposta en aquest sentit. Bé, em sembla molt interessant justament, no?, com unint els dos discursos, no? Parlàvem abans de la necessitat de que falta com arribar a aquests... I jo crec que al final, però a la vegada també deduïem, no, a la conversa anterior, que hi ha una oferta molt gran. Per tant, jo crec que aquí, quan ens unim, no?, com ens unim com a professionals, és com podem donar resposta. Des del món de la salut, des del món del lleure, des del món socioeducatiu, des del món educatiu, aquesta connexió entre serveis fa molt més interessant i molt més propera, no? Perquè al final moltes persones, moltes ciutadanes s'apropen, com dèiem abans, buscant l'oci, no? Però des de l'oci poden connectar amb la salut, des de la salut poden connectar amb l'educació. A nivell tècnic penso que això és una de les fortaleses de Marianao. Clar. Perquè al final, entre les professionals que treballem, ens coneixem, ens compartim i al final fer arribar aquesta difusió és com una miqueta més senzill per nosaltres perquè ja ho parlem des d'una part més propera. Helena, tinc una usuària amb aquesta activitat que necessitaria potser apropar-se, nosaltres ens comuniquem i això penso que és molt ric en aquest barri i que no passa tant. O sigui, que és algo com molt... Bueno, és una potencialitat del barri. I també volia comentar aquí que, clar, des del CAP, no?, i en particular la figura del referent de benestar emocional, una de les nostres funcions és precisament aquesta, no?, apropar la persona a la comunitat. Al final, l'atenció primària és la porta d'entrada, no? Quan hi ha qualsevol consulta, qualsevol tema de salut, la gent s'apropa al CAP, no? I a partir d'aquí, de fet, ara estem començant amb el programa de prescripció social que precisament dona resposta al que estem parlant, no? Potser hi ha un malestar de la vida quotidiana, vull dir, ja no me'n vaig a temes de salut mental, no? Llavors, clar, aquí el que intentem és, doncs això, dir, potser hi ha una soledat no volguda, no? Potser és una persona que dius, doncs això, no? Estic al barri però no tinc connexions, no tinc una rutina, no tinc activitats, i llavors, a través d'aquestes connexions que parlava la Iris, no?, conèixer doncs, les diferents entitats del barri, les activitats que s'ofereixen, doncs intentem apropar aquesta persona. Jo ho he vist en primera persona, dic, ostres, aquesta persona el que necessitava era socialitzar, el que necessitava era moure's, no?, sortir a caminar a la muntanyeta. Vull dir que al final és molt, molt important aquest treball en xarxa. Sí, jo crec que des d'aquí posar molt en evidència el treball des de Marianao Té Cor, no? Des del procés comunitari del barri, que justament moltes estan connectades aquí i té sentit per això, no? I justament del que estem parlant és això, com un procés comunitari té un valor molt gran pel fet de connectar-nos a totes, no? I poder, coses com això, no? Posar veu i connexions al que fem al barri, no? Jo crec que també important, no?, des del tema de salut, també el treball des de la prevenció, no?, que justament surt molt, però moltes vegades costa materialitzar-lo, no? O sigui, jo crec que la prevenció és una cosa que se'n parla molt, però que moltes vegades, si no incorporem agents de salut, com poden ser a un CAP o també elements socioeducatius, no podem donar resposta, no? Això. Vale. També m'agradaria preguntar-vos una pregunta que li he fet una miqueta a ells i elles, que era com creieu que podria millorar el barri, no?, en termes de benestar físic i emocional. Jo em sumo al carro que comentàvem de la difusió, perquè és que és veritat, al final es fan moltes activitats, no arriben, i connectant amb el que deies de la prevenció. Clar, jo el que veig és això, ja contactem amb salut, arribo al CAP,
quan el problema potser ja s'ha fet més bola, no? I potser si ho fem des d'això, no? Des de buscar el benestar, de l'oci, no? Pues tinc una xarxa, no puc parlar, llavors jo crec que això seria bastant... Sí, en temes de difusió i comunicació jo penso que és la pota que no... Perquè, o sigui, la realitat és que tots i totes som coneixedores, o sigui, ells ho han comentat, hi ha de tota la riquesa en activitats, en comerç, en un munt d'espais a Marianao que tothom es pot beneficiar, però alhora és com que si no neix de tu passejar, anar a preguntar, doncs és com molt... És complex que una persona que acaba d'arribar digui pues venga, voy allà, que sé que hi ha un espai de benestar emocional, vaig a apuntar-me als horts, saps? O sigui, són coses que crec que és una que s'ha de treballar per part de totes. Sí, totalment. M'agradaria aprofitar això que ha dit l'Iris, perquè és veritat que crec que en general tots tenim una idea de la salut des d'un punt de vista una mica passiu, no? És a dir, vaig al metge és el que em dona el pastilleta, el que em diu has de fer això, i jo, doncs això, no? Com que acato órdenes, no? La idea és també empoderar una mica les persones i ei, que tu tens alguna a dir sobre la teva salut, no? Que depèn del que facis. El que han comentat tant l'Eulàlia com la Tina era això, han sigut activitats, estar actiu, fer coses, buscar, això m'agrada, segueixo, això no m'agrada, prova una altra cosa. Però necessitem aquest moviment, no? Perquè ningú et vindrà a picar a la porta, no? I això és el que tu necessites. Sí. Crec que això és important. Sí, total. O sigui, jo crec que el nom justament del que parlaven abans, que era l'activitat a l'estiu, no? Pues és que ho diu tot, no? En aquest sentit, o sigui, al final l'activitat, jo crec que quan tu poses pautes als teus hàbits personals, no? Individuals del teu dia a dia, millora necessàriament el teu benestar físic i emocional, però jo crec que per això les agents de salut o les persones treballadores de la salut té sentit que també pugueu acompanyar aquest procés. No només venir quan hi ha una urgència o una emergència, sinó també acompanyar aquests processos. No? Jo penso que l'Activa't a l'estiu és un projecte d'èxit en relació al que hem parlat del que no funciona normalment. Perquè ara no sé, crec que és la tercera edició, si no m'equivoco. Crec que sí. I, ostres, és que sempre ha anat a millor. Penso que el boca a boca, el que comentava la Tina, el treball en xarxa que fan elles com mateixes, com a veïnes i veïns, això és el que fa que arribin les coses també, no? De dir, això m'agrada, això ho comparteixo, això em fa bé, em fa sentir bé, i vull que totes les persones que conec al meu entorn també se sentin bé. Sí, això és guai. Totalment. Vale, i llavors, si apareix una persona, la pregunta una altra vegada més, no? Si apareix una persona totalment nova a aquest barri, al barri de Marianao, vosaltres què li recomanaríeu? Jo el primer que diria és surt, passeja, explora, què et crida l'atenció, què no. Vull dir, és que primer s'ha de començar per aquí. I a partir d'allà, pregunta, no? Jo diria, no tinguis por a preguntar, no? I ja et dic, des dels serveis que hem comentat, dels casals, no? Que és el que tenim més a prop, i a partir d'aquí anem explorant. No? Però jo diria, pregunta. Total. I a part que Marianao jo penso que té diferents espais molt claus, fàcilment diferenciables, o sigui, urbanísticament ja només dir Casal de Barri Marianao, Olivera, Fundació Marianao, i inclús la panadería, donde tú te sientes cómodo, que has vingut aquí i has dit, pues mira, cada dia vinc a aquesta panaderia perquè fa un pan buenísimo, i li demanes a la dona, escolta, què passa aquí, no? Què passa al barri? Jo penso que això també és molt ric. A més, jo crec que molt interessant, el fet de viure, perquè nosaltres al final som persones, cadascuna del seu àmbit, que intenta generar accions, activitats dintre del barri, no? Però moltes vegades oblidem que cadascú té la seva vivència personal i té els seus desitjos personals. Pues el que li agrada, no sé, pues, el que li agrada els podcasts no és la mateixa persona o millor que li pot agradar pues, el futbol, li pot agradar una altra cosa, no? Llavors, partir sempre del seu desig, intentar pues, no? Pues, vincular-te a el que realment t'agradi, no? Buscar les activitats. Per això, pues, accions amb una programació variada pues, solen triomfar més, no? En aquest sentit, perquè pues, tenen per escollir, no? I això és guai. Molt bé. Pregunta també que li s'ha fet a ells, el plus, este és el repizquito. Bueno. Penseu que hi ha el mateix gruix d'activitats per diferents edats? On creieu que hi ha més èmfasi? En gent gran, en adults? Jo penso que en infància i família hi ha prou activitats, en gent gran hi ha activitats, però sí potser la branca d'adults és la que queda una mica més coixa. La Tina crec que ha comentat que hi ha molta formació, però a nivell formatiu potser sí que dintre del barri hi ha més activitats per adults o per totes les franges, però a nivell d'oci, lleure
compartir, penso que l'edat adulta queda una mica més coixa. Inclús joves. Jo estic totalment d'acord en el tema dels adults. En els joves, també. Sí, però bueno, encara al barri tenim alguna cosa. Com a jove potser el sortir a la plaça i relacionar-te, hi ha alguns que els hi costa menys, òbviament, però això ja et genera com un espai, però com a persona adulta és com, no me voy a sentar en una plaça aquí, saps? No ho sé, que potser sí, ojalà. Jo estic totalment d'acord. Jo crec que en un futur programa, segurament, al Batec, comentarem aquest tema, no? Però el tema dels adults jo crec que és molt interessant, no? Parlem molt i ens cuidem molt del benestar físic i emocional dels infants i, evidentment, és necessari. Sí, sí. No ho dubtem en cap cas. De la gent gran, pel tema de la societat no volguda, és una cosa que s'està treballant molt bé i que era necessari, que també no estava passant i s'ha treballat molt. Crec que el pròxim repte serà als adults, perquè realment aquestes connexions que es fan en adults, o sigui, quan tu treballes les xarxes socials, i no parlo del mòbil, parlo de les xarxes socials, amb persones adultes, segurament, o jo penso, que afavoriràs que en un futur les xarxes en la gent gran siguin millors, no? Total. Perquè dones continuïtat, perquè crec que on hi ha el trencament, potser és l'època adult, per la càrrega, no sé. Responsabilitats, el dia a dia, la càrrega de feina. responsabilitat, exacte. Sí, jo em sumo totalment al que heu comentat, no? És veritat que aquesta franja d'edat adulta queda una mica més coixa. Potser això no s'ha entrat en formació, però clar, se'ns oblida que els adults necessitem divertir-nos, necessitem passar-nos-ho bé, necessitem socialitzar. No? O sigui, això crec que també és molt important. I la prevenció se'ns va molt a pensar això en infància, joventut, que òbviament, però en edat adulta també es pot fer prevenció. No? Llavors crec que és molt important focalitzar-nos també en aquest àmbit. Jo és que llenço una reflexió, no sé si la compartireu, que el benestar físic i emocional no passa només per ser assistit, no? O sigui, per ser... No. Sinó per aquesta part, que jo crec que és el que ha quedat més evidenciat en aquesta taula avui, que és el fer oci i el participar i el formar part t'afavoreix aquesta part emocional i física, no? No sé què en penseu. Totalment. Totalment, sí. Vale, pues amb això no sé si voleu dir una última cosa, una última reflexió final pel nostre públic. Jo sí. Vinga, pues mira, la fem les Vinga, quatre. jo l'últim. Vinga. Ens apropem al micro i si voleu pues, llançar alguna última frase final als quatre, pues endavant, clar. Eulalio, endavant. Bueno, si arriba algún nou a Marianao ara, escucha el Batec. Molt bona, clar que sí. Perdona. És un bon final. Home, voleu afegir alguna cosa? Jo només volia comentar, és una mica resumir el que Endavant, dèiem, però aquesta part, sobretot d'autoconeixement, autocura, és molt important explorar, no? Què ens agrada, buscar, i que si provem alguna cosa i no ens agrada, que hi ha moltes més opcions, que a vegades passa, no he provat tant i no ha funcionat. Bueno, doncs provem una altra cosa. No? Crec que ens hem de quedar una mica amb aquesta idea. Super. Perfecte. Tina? Jo amb això el que penso és que la gent no tingui por de preguntar i que es pugui comunicar millor, perquè falta això, que et dona vergonya i vas una mica enredarida, però si comenceu a preguntar i a valorar-te és el millor que es pot fer. I també, convidar a tothom a que vingui al barri de Marianao, perquè jo soc veïna, soc treballadora i estic molt contenta, penso que és un molt bon barri. Claro. I que és molt important. Sí, jo també estic molt contenta on Vic i m'agrada molt. La veritat és sí. Molt bé, doncs amb això arribem al final de l'últim episodi. Iris, Helena, moltes gràcies per compartir l'espai amb nosaltres. Eulalio, Tina, una altra vegada, moltes gràcies. I ens acomiadem, vale? Gràcies per escoltar-nos i per endinxar-vos amb nosaltres en aquest viatge de descoberta i reflexió sobre el nostre barri i la comunitat. I no oblideu que aquest és el vostre espai. Vale? Si voleu seguir-nos, el nostre Instagram és @albatecpodcast i si sentiu la necessitat de venir aquí a compartir espais amb nosaltres, doncs ens escriviu per allà per l'Instagram i ja està. Vale? Ens trobem molt aviat en el proper episodi del Batec, que serà molt, molt especial. Parlarem de persones participants de l'Activa't a l'estiu. O sigui, justament avui ha sortit l'Activa't a l'estiu, doncs parlarem amb persones participants d'aquest programa i compartirem com són les seves experiències i les activitats en les que han participat. Per qui no conegui l'Activa't a l'estiu, ja lo digo, és un catàleg d'activitats dirigides a gent gran que es realitzen durant tot el mes de juliol. I si estàs escoltant i t'agradaria saber-ne més, pots posar-te en contacte amb Marianao Tech Corp, a través de les seves xarxes socials
o també venint a la Fundació Marianao, que t'atendran i podràs participar a això, o al Casal de Barri. Vale? Doncs ja està, no us ho perdeu al pròxim programa i fins la propera. I, sobretot, que Marianao mai deixi de bategar. Molt bé.